L'Ajuntament dissenyarà una campanya comunicativa per explicar el procés de l'aigua i el camí cap a la municipalització del servei. Es va aprovar ahir en el ple ordinari del mes de gener. Partit Popular i Ciutadans hi van votar en contra. Bona nit. Aquest ple de gener ocuparà una part de l'informatiu vespre d'avui. També tenim, però, altres temes sobre la taula. La marxa de pagesos ha arribat aquest migdia al Consell Comarcal per reivindicar millores per al sector i dignificar la pagesia. La marxa tindrà el punt culminant demà dissabte a Barcelona. El Club Natació Terrassa cau estrepitosament als quarts de final de la Copa del Rei contra el Natació Barcelona en el partit jugat aquesta tarda a Sabadell. Els agrencs diuen adeu de primeres a una competició on havien dipositat moltes esperances. El ple del mes de gener ha aprovat una moció per elaborar una campanya comunicativa per explicar els beneficis de la gestió directa de l'aigua. El Partit Popular i Ciutadans s'han posicionat en contra per considerar-la imparcial i per instrumentalitzar la institució. PSC, Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP han aprovat en aquest primer ple de l'any una proposta de resolució presentada conjuntament que vol dissenyar una campanya comunicativa per explicar el compromís polític de l'Ajuntament per assolir la gestió directa del servei de l'aigua. La moció contempla dos punts que s'han votat per separat. El primer expressa l'autonomia i sobirania del ple per prendre decisions democràtiques sobre la forma de prestació de qualsevol servei públic. Aquí, els 7 partits polítics amb representació a l'Ajuntament han votat a favor. Les discrepàncies han arribat en el segon punt, el que parla de dissenyar una campanya comunicativa per informar la ciutadania de la finalització de la concessió, els arguments i les dades que justifiquen assolir la gestió directa, els casos de municipis que també han apostat per aquest model i explicar les accions que l'empresa concessionària ha intentat per condicionar, entorpir i judicialitzar el procés. En aquest punt, PP i Ciutadans han votat en contra. És a dir, amb aquesta campanya vostès explicaran el que volen i únicament allò dolent que vostès consideren que ha fet mina pública. I ja està. I no explicaran res més. Això és informació pública, imparcial i de qualitat? Amb això s'ha de destinar els calés públics d'aquest Ajuntament? Explicar únicament una via? Escolti'm, expliquin-les totes i el Partit Popular estarà d'acord en fer aquesta campanya d'informació. Lo primero que queremos denunciar es que se está instrumentalizando la institución en favor de una idea política. Ustedes a título individual o los partidos de manera individual pueden defender lo que quieran, pero el Ayuntamiento, evidentemente, una campaña informativa tan sesgada, una campaña informativa que no contempla todas las variantes y las implicaciones de lo que tiene la finalización del proceso del agua, realmente es una campaña partidista y no institucional. Convergència s'ha abstingut en aquest punt perquè abans d'optar per un model o un altre vol conèixer els resultats de la Comissió Tecnico-Política dels informes d'eficàcia i eficiència i l'impacte que la decisió tindrà sobre els treballadors. El mes de juliol la senyora Sirvenya es va avançar per dir i si aquests informes diguessin que és sostenible des de la perspectiva econòmica, vostès estarien en cor o es veurien en cor de votar a favor d'un sistema de gestió directa? I li vaig contestar el mes de juliol que sí. I reitero aquí que sí, però el que sí que pensem des del PDeCAT és que estem començant la casa per la teulada. Les 4 formacions que han presentat la moció han defensat que l'Ajuntament té dret a explicar la seva versió de la mateixa manera que Mina defensa la seva gestió en cada rebut de l'aigua i en altres suports propagandístics. Defensem la gestió directa perquè creiem que és l'opció més sostenible en termes financers, perquè és l'opció més eficient en termes econòmics, perquè entenem que és l'única que garanteix un control popular de la gestió de l'aigua, perquè millora les condicions laborals de les treballadores, perquè a més garanteix la sostenibilitat ecològica i per tant tenim el dret com a Ajuntament de fer una campanya que prediqui aquests valors, que són els que defensem políticament, només faltaria. Vostè no passeja per Terrassa, no veu els autobusos, no obre el diari, no veu els editorials i no veu l'absoluta ofensiva mediàtica d'una part. I el deure dels representants de les terrassenques i els terrassencs és defensar els interessos dels terrassencs i, per tant, explicar-los l'altra versió dels fets. Quina és? Doncs que s'ha acabat una concessió de 75 anys d'un servei públic, que és el més normal del món. De concessions s'acaben cada dia. I que aquest Ajuntament
és l'únic, habilitat per prendre una decisió sobre la gestió de l'aigua. Veiem que hi ha factors que ens poden pressuposar o ens poden imaginar que la gestió directa pot ser la que pot defensar millor els interessos generals de la ciutadania de Terrassa. Perquè una gestió directa no requereix que hi hagi uns beneficis que se'n van a unes butxaques privades. Perquè una gestió directa permet que l'Ajuntament decideixi quins són els mecanismes de transparència i participació sobre aquests espais. I la gestió indirecta no ho pot fer. I creiem que cal que la ciutadania també ho sàpiga, i efectivament, i no només rebi la informació que arriba a través de la factura de mina. I és bastant senzill, i jo diria que bastant serè d'entendre. És una voluntat política d'una majoria del ple. Per tant, escolti'm, això és la democràcia, a vegades es té la majoria i a vegades no es té. En aquest cas, vostè no la té. Pregunta quan es començarà la campanya. La campanya començarà de seguida que es pugui, i de seguida que es pugui per poder contrarrestar, com també s'ha dit, aquesta campanya que ja fa temps que ha iniciat Mina per defensar els seus propis interessos, amb els beneficis del propi servei, com deia la senyora Sirvent. Fins i tot el mateix Jordi Ballar ha contestat una interpel·lació directa del portaveu de Ciutadans. González ha comptabilitzat tots els tuits de l'alcalde i en especials els que s'han referit a l'aigua. I això d'alguna manera posa de manifest que vostè està obsessionat amb mi i està obsessionat amb atacar-me. No ha parlat en cap moment de l'aigua, quin és el seu model, parli en positiu, construeixi, no estic tan obsessionat amb el PSC ni estic tan obsessionat amb mi. Escolti, perquè vostè al final està fent exactament el mateix que estan fent els poders econòmics de la ciutat, està fent exactament el que estan fent les multinacionals de l'aigua, que és atacar, que és insultar, que és mentir, que és difamar, exactament el mateix. I per això la necessitat de fer aquesta campanya i d'explicar als ciutadans amb tota transparència quines són els mètodes de tota aquesta gent. Perquè aquesta gent, a part de tot el que s'ha explicat, que envien informació a les cases, que expliquen el seu model molt clarament, també estan dient molt clarament que estan disposats a fer el que sigui per aconseguir el seu objectiu. Això m'ho han dit a mi. I tot això s'ha d'explicar. I la ciutadania ha de saber què està passant en aquest moment. I per això farem aquesta campanya democràticament amb 20 de 27 regidors. El disseny i l'execució de la campanya s'ha aprovat i té una partida al pressupost municipal de 150.000 euros. Dins l'àmbit de seguiment i control. Un altre dels temes d'aquest ple ha estat l'habitatge. L'Ajuntament podrà expropiar els pisos buits a aquells tenidors que no vulguin cedir-los en lloguer social. La mesura s'empara amb l'expropiació forçosa que estableix la Llei de Protecció del Dret a l'Habitatge de Catalunya. L'Ajuntament instarà els propietaris d'habitatges buits que els cedeixin per destinar-los a habitatge social. És una proposta de resolució presentada pel PSC al ple de gener i que ha estat aprovada per unanimitat. Segons el text, si en el termini d'un mes no ho fan i tampoc no acrediten un contracte que certifiqui que el pis està sent habitat, l'Ajuntament iniciarà el procés d'expropiació forçosa que estableix la Llei de Protecció del Dret a l'Habitatge, aprovada pel Parlament de Catalunya. Per aquest any, el consistori preveu incorporar 200 pisos buits al parc d'habitatge social. I és que a la ciutat, gairebé 900 famílies han sol·licitat un lloguer assequible a serveis socials, mentre hi ha constància de 1.057 habitatges buits, dels quals 665 estan ja en condicions d'habitabilitat immediata. El consens de la proposta de resolució, però, no ha estalviat el debat. La deixadeixa que tenen aquests propietaris ens ha portat a problemes de cohesió social i planificació de la ciutat. El poder disposar, quan ells no donen el consentiment d'aquesta eina, ens donarà l'oportunitat de posar ordre. I que sigui aquest Ajuntament i la resta d'Ajuntaments de Catalunya els que decideixin quines persones són les necessitades segons els reglaments i què han d'anar a aquestes vivendes. Creiem que és una problemàtica de molta profunditat i de molta complexitat. Creiem que el que realment ens hauria de preocupar a tots plegats és que, més enllà de poder generar determinats titulars, més o menys interessants, més o menys impactants, és com aconseguim garantir que aquests instruments els podem aplicar realment i, sobretot, com podem garantir que assolim els objectius i els efectes que d'alguna manera perseguim. No entenc per què presenten aquesta proposta de resolució. La votarem a favor, evidentment, només faltaria per responsabilitat i perquè evidentment hi creiem i en el Parlament evidentment vam votar a favor. Però vostès governen, hi ha una llei que està aprovada, vostès l'han d'aplicar. Recordem que si ho porten al ple no tenen majoria al govern i si no s'hagués aprovat no aplicarien la llei, l'aplicarien igualment, no? Ho farien igualment. És una mica contradictori. Tenint en compte el parc d'habitatges buits que hi ha a la ciutat de Terrassa
i el dèficit de lloguer social que estem patint, una mesura enèrgica com aquesta d'expropiació d'ús temporal d'habitatges és absolutament necessària. No només per una motivació exclusivament social, que per si mateixa ja es justifica, sinó també pel perjudici que suposa pel conjunt de la ciutat i de la convivència urbana el fet de tenir habitatges buits que de vegades poden ser objectes d'ocupacions especulatives i incíviques. Aquest dret mai quedarà garantit mentre sigui possible fer negoci amb un dret fonamental. El que s'està permetent és fer negoci amb l'habitatge, que és un dret fonamental, i per tant hi ha uns pocs, que s'estan enriquint amb un dret fonamental, i mentre això segueixi succeint mai revertirem la situació actual. És una llei que per fi deixa de banda la qüestió de la confrontació competencial entre administracions i que no s'utilitza per fer política demagògica. És una llei útil. La llei 4/2016 és una llei que utilitza les eines de què disposa la Generalitat i aquest Ajuntament i els ajuntaments de Catalunya per poder o per intentar millorar la vida dels ciutadans de Catalunya i, en aquest cas, de Terrassa. El programa d'increment d'habitatge social costarà 1 milió d'euros que assumiran a parts iguals Ajuntament i Generalitat. L'acord contempla també que es continuïn multant els grans tenidors en pisos buits durant més de 2 anys i dona suport al conveni de corresponsabilitat de les companyies subministradores d'energia signat pel govern, les diputacions i entitats municipalistes. Un altre acord d'aquest ple pretén ajudar els afectats per les clàusules sòl de les hipoteques. L'Ajuntament oferirà sessions informatives i serveis gratuïts de consulta als afectats i també demanarà al Col·legi d'Advocats que els garanteixi un bon assessorament. El ple ha donat suport gairebé unànime a la proposta de resolució de Terrassa en Comú per informar i acompanyar jurídicament els afectats per les clàusules sòl. Només el PP ha votat en contra o s'ha abstingut en alguns punts perquè hi ha vist posicionaments ideològics. La proposta arriba un mes després que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea sentenciés que els bancs hauran de tornar, i amb caràcter retroactiu, els diners que han cobrat de més. Segurament tots els processos d'execució hipotecària i desnonaments que hi ha hagut aquest país gràcies a una llei que el Partit Popular s'ha negat sistemàticament a modificar, la llei hipotecària, podrien considerar-se nuls o il·legals. Creiem que han estat testimonis de tots aquests darrers anys de pràctiques que podríem qualificar com abusives per part de les entitats financeres cap a totes aquelles persones usuàries de diferents serveis bancaris i en concret dels serveis hipotecaris. Malgrat que a efectes pràctics hi ha hagut consens en la proposta, el debat s'ha centrat en el Reial Decret aprovat divendres pel govern espanyol amb la col·laboració del PSOE i Ciutadans. El PSC, però, l'ha qualificat d'abusiu i fins i tot ha expressat el desig que el Tribunal Constitucional el tombi. Una proposta que busca pal·liar els desequilibris, retornar a la part més feble d'aquesta relació una part dels diners que han pagat per amb clàusules imposades. No només parlem de clàusules abusives, desproporcionades, sinó que són clàusules imposades en les que els clients de les entitats financeres, sobretot els particulars, no van tenir oportunitat de negociar-les. Era això o res. Si realment és cert, com ha dit el ministre de Justícia, que ha d'haver-hi una allau a tot l'Estat de més d'un milió de reclamacions per l'abusivitat d'aquestes clàusules, és evident que a Terrassa n'hi haurà moltes. I si n'han d'haver-hi moltes, hem d'estar amatents a l'abast d'aquest servei i donar un servei, evidentment, necessari perquè la gent pugui tirar-ho endavant amb totes les garanties. Les mesures que es proposen amb aquesta proposta de resolució conformen una proposta de mínims tenint en compte l'abast del perjudici generat per les pràctiques abusives que de forma generalitzada han acompanyat els préstecs hipotecaris a l'Estat espanyol. Ens trobem una vegada més amb una impunitat absoluta davant d'una estafa, i torno a repetir la paraula, estafa generalitzada i avalada per les pròpies administracions públiques. Qualsevol persona que cregui que està afectada, és tan fàcil com demanar assessorament a un professional del dret, i si no té els recursos li donarà al Col·legi d'Advocats mitjançant un advocat d'ofici que a més té un torn especial en dret hipotecari perquè es pugui informar i pugui accionar quantes demandes o reclamacions consideri oportuna.
Fruit de l'acord, l'Ajuntament oferirà sessions informatives i serveis gratuïts de consulta als afectats i demanarà al Col·legi d'Advocats que en etapes avançades del procés judicial els garanteixi un bon assessorament. També el Servei Municipal de Consum demanarà als directors d'entitats financeres que informin els afectats del seu dret a reclamar la devolució que els pertoca. Acabem el repàs del que ha donat de si aquest ple del mes de gener, en el qual també hi ha hagut espai per altres debats i propostes. El Partit Popular, per exemple, ha aconseguit aprovar per unanimitat la seva moció de suport a l'Avant després de transaccionar-la. Ciutadans i la CUP han vist com les seves propostes de resolució es desestimaven. La sessió plenària també ha aprovat per unanimitat i després de ser transaccionada amb l'equip de govern la moció presentada pel Partit Popular per continuar donant suport a la Fundació Avant. L'acord també estableix un termini de 6 mesos per estudiar millores logístiques perquè aquesta entitat pugui portar a terme la seva tasca de manera estable i fixa. Menys sort ha tingut Ciutadans amb la seva proposta. La formació no ha aconseguit que els e-sports, les competicions professionals de videojocs es considerin una modalitat olímpica de segon nivell i rebin promoció i difusió de l'Ajuntament. La resta de les formacions amb representació al consistori no consideren aquesta opció un esport amb els seus valors i beneficis. Només Ciutadans i PP hi han votat a favor. Terrassa en Comú s'ha abstingut i Esquerra, CUP, PSC i PDeCAT en contra. La CUP tampoc ha aconseguit tirar endavant la seva moció que pretenia que l'Ajuntament no participés en actes, jornades o programes organitzats per entitats bancàries rescatades amb diners públics ni que rebessin aportacions econòmiques ni directes ni indirectes d'aquestes entitats. El debat ha servit, però, perquè l'equip de govern faciliti a l'oposició un llistat d'aquestes subvencions dels bancs i també de les empreses privades. Davant d'aquest ple del mes de gener, parlem d'altres qüestions. La marxa pagesa ha arribat aquest migdia al Consell Comarcal amb l'objectiu de reivindicar diverses mesures que ajudin al sector. Demà dissabte hi haurà el punt culminant d'aquesta marxa a Barcelona. Una llarga caravana d'uns 30 tractors ha arribat aquest divendres al migdia a la seu del Consell Comarcal. És part de la marxa pagesa, un acte reivindicatiu que pretén renovar l'acord de la societat amb el camp. Els pagesos han estat rebuts pel president del Consell Comarcal, per alcaldes de diverses poblacions de la comarca, com Rellinars, Vacarisses, Cerdanyola i Polinyà. També hi ha assistit el tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Terrassa, Marc Armengol. Ja a dins, els pagesos, vinguts de comarques centrals i dels Vallesos, han exposat les seves reivindicacions en un manifest. Demanen justícia i equitat en la distribució i el comerç, dignificació de la pagesia, l'execució completa del PDR, el Programa de Desenvolupament Rural i una llei catalana del sòl agrari que protegeixi el camp davant l'especulació. Estem molt afectats doncs, per infraestructures, per altres, per polígons industrials, estem molt afectats per tot això i sembla que la terra, quan hi ha alguna prioritat d'aquestes, no compta per res i els que estem gestionant el territori, doncs, sembla que no comptem per res. Si realment doncs, haguéssim tingut una llei del sòl a uns espais agraris doncs, jurídicament doncs, acordats en el Parlament de Catalunya, possiblement tot això que ens ha passat de l'especulació del sòl, tot això, possiblement això s'hauria de frenar. El coordinador de l'àrea metropolitana d'Unió de Pagesos, Francesc Balcells, sindicat que impulsa la marxa, també ha reivindicat la pagesia com a motor econòmic del país. Es parla d'un nou model de país. Aquest nou model de país ha de tenir pagesia i ramaderia. Si no hi ha el sector primari respectat i que d'una vegada per totes es sigui reconegut com un sector estratègic, aquest nou model de país que es parla que volem vestir naixerà coix. Una terra o un país sense pagesos és un país venut. El fet que hi hagin explotacions agràries com les vostres que estiguin doncs, implantades en aquest cas al Vallès Occidental significa un valor molt important i entenem que en la mesura dels nostres possibles també us hem de cuidar, us hem de donar suport i us hem d'acompanyar en les vostres reivindicacions. La marxa tindrà el punt culminant aquest dissabte a Barcelona en una protesta a la que se sumaran pagesos vinguts d'arreu del país.
Aquest dijous s'ha celebrat a la Cambra de Comerç de Terrassa una nova sessió de debat orientada en aquesta ocasió a fer una anàlisi i reflexió sobre com l'evolució social i els canvis tecnològics incideixen en l'empresa del segle XXI. Aquesta sessió ha comptat amb la participació del llicenciat en Administració i Direcció d'Empreses, Marc Carrillo, el catedràtic d'ESADE, Josep Francesc Valls, i el periodista especialitzat en comunicació institucional, Toni Aira. La implementació i l'ús global de les noves tecnologies ha transformat els processos de comunicació d'una societat cada vegada més interconnectada. Des de la perspectiva social, s'han generat nous comportaments per part dels ciutadans que troben en les xarxes socials nous canals de debat i de participació. Aquesta sessió de debat ha estat adreçada a empresaris, directius, professionals, representants institucionals i també periodistes. Un cop hagin acabat, hi haurà un quart d'hora, però anem al contingut que avui ens ocupa. D'entrada, deixo unes quantes preguntes. Quines necessitats tenen els joves de la ciutat i què fa l'administració per ajudar-los? Aquesta pregunta la respost als mateixos joves en una sessió al districte Jove. Les conclusions es plasmaran en un document de treball. El Centre Cívic President Macià ha acollit aquest divendres una sessió de treball sobre el districte Jove, el projecte municipal d'intervenció socioeducativa per a adolescents i joves. Organitzada per l'Ajuntament, la jornada ha comptat amb la participació de tots els agents implicats en el servei per reflexionar sobre les necessitats dels joves de la ciutat i quina resposta s'està donant des de l'administració. D'aquesta trobada n'ha de sortir un relat fet per tots que ha d'enriquir el projecte i que es plasmarà en un document que contindrà els eixos prioritaris a tenir en compte en les bases del concurs del districte Jove que surt al maig. Tanto a nivel formativo como a nivel laboral tenemos que hacer una revolución para que nadie se quede colgado, porque los jóvenes que más nos preocupan, los jóvenes y las jóvenes que más nos preocupan son aquellos que salen del sistema educativo y no tienen un plan B, ¿no? Entonces, desde el trabajo fuera del horario lectivo se pueden hacer muchas cosas para que se vuelvan a reenganchar a un proyecto de vida, ¿no? Ahí es donde nosotros queremos incidir desde el primer día. Jo crec que està molt bé, som un servei de l'Ajuntament i englobem tot l'àmbit de joventut i està bé que les entitats juvenils amb qui compartim territori, joves i activitats i coses puguin aportar i puguin enriquir el projecte. El que sí que hi ha és una reformulació de línies en el moment en què estem i això ha d'aportar certs recursos econòmics, certs recursos estructurals i certs recursos de tot tipus. Feina, formació i tots aquests àmbits interessants amb tota la gent que no ha acabat un ESO, amb tota la gent que, bueno, que està fora de certs circuits. L'objectiu de l'Ajuntament és que les idees aportades pels membres de les entitats, serveis socials i els tècnics de joventut en aquesta sessió de treball sobre el districte Jove es vinculin al proper pla local de joventut que l'equip de govern vol aprovar en el ple del mes que ve. El Teatre Principal s'ha omplert aquest matí per recordar les víctimes de l'Holocaust. L'acte ha estat organitzat per la Generalitat i l'Ajuntament i el Memorial Democràtic. Més de 300 alumnes de quart d'ESO i de batxillerat de col·legis de la comarca Vic i Barcelona han participat aquest divendres al matí en l'acte de celebració del Dia Internacional de Commemoració a les Víctimes de l'Holocaust i de Prevenció de Crims contra la Humanitat. L'acte ha estat organitzat per la Generalitat i l'Ajuntament i el Memorial Democràtic i ha comptat amb l'obra Els trens de la memòria, representada pels alumnes d'arts escèniques de l'Institut de Viladecavalls. El muntatge s'inspira en l'obra d'Agustí Bartra, Crist de 200.000 braços, sobre els camps de concentració francesos, amb l'objectiu de recuperar la memòria històrica i homenatjar les víctimes de l'Holocaust. Alumnes del SEM s'han encarregat de la part musical. En els parlaments s'ha destacat que, tot i organitzar aquests actes per aprendre de la història i no repetir errors del passat, avui encara hi ha persones que pateixen persecució i discriminació, ja sigui per les diferències culturals, de procedència, polítiques, religioses o sexuals. De la mateixa manera, commemorar l'Holocaust crec que ens hauria de portar també a construir amb més força i amb més valentia la nostra pròpia memòria històrica, especialment l'associada a la Guerra Civil i a la dictadura franquista. A la nostra història també hi ha crims contra la humanitat i molts d'ells necessiten encara una revisió molt seriosa i molt serena. Des del final de la Segona Guerra Mundial hi ha unes paraules que ressonen contínuament, mai més. No podem restar indiferents a les injustícies que avui, 72 anys després de l'alliberament del camp d'extermini d'Auschwitz, encara ens envolten. Com entendre una cosa per a la qual els diccionaris no tenien paraules? Jo crec que encara no les tenen. Com entendre aquell dolor infinit des de la nostra seguretat i comoditat?
La matinal al Teatre Principal també ha comptat amb una conferència de la responsable de l'Arxiu de Parla Hispana d'Israel i de la Casa dels Lluitadors del Gueto, Nora Gaon, que ha parlat sobre la memòria, oblit i holocaust. Sota el lema d'aquest any, Com pot seguir la vida, la Jonquera s'ha fet un acte similar al de Terrassa amb 300 alumnes més. Ahir, alumnes de 6 centres educatius catalans van visitar el Parlament mentre se celebrava l'acte institucional del dia 26. El Club Natació Terrassa ha quedat eliminat aquesta tarda dels quarts de final de la Copa del Rei de Waterpolo. Una sorpresa, Joan, bona nit. Bona nit, Marc. Que crec que ni els pronòstics més pessimistes haguessin comptat amb una derrota avui del Terrassa davant del Barcelona. No, la veritat és que sempre solen ser partits molt equilibrats i molt igualats. Titant de tòpics, es decideixen per petits detalls, però a priori el Terrassa sortia com a favorit en aquesta eliminatòria. I és que és una sorpresa i de les grosses en aquests quarts de final de la Copa del Rei, perquè com dèiem, ningú comptava que el Club Natació Terrassa quedés eliminat d'aquesta competició a mans del Club Natació Barcelona. I això que el partit s'ha posat de cara pel conjunt del Club Natació Terrassa amb un gol de Ricard Alarcón en el primer quart. Això sí, el Barcelona ha reaccionat molt bé i un parcial 2-5 en els dos primers quarts ha situat el 2-5 al descans. Dos gols seguits d'Agustí Periques a la represa han posat el Club Natació Terrassa en el partit i més quan els de Toni Esteller no han estat capaços de batre Iñaki Aguilar. Però en el darrer quart els agarencs no han trobat la manera d'empatar i el Barcelona ha tornat a agafar un avantatge de dos gols. Álvaro Granados ha fet el 5-6 a falta de 4 minuts pel final, però els barcelonins han sabut defensar bé les accions d'atac dels agarencs, classificant-se així per aquesta semifinal de la Copa del Rei. Gens del que era el Barcelona, que és un equip on està defensant molt bé i avui ho ha demostrat. L'únic que crec és que nosaltres som els màxims responsables. No? Les dues primeres parts no hem sigut l'equip que som, no hem sigut l'equip que acostumem a il·lusionar amb el nostre joc i avui doncs, clar, hem tingut aquestes dues primeres parts que no hem estat centrats i això jo crec que és el que ens ha condemnat. La primera mitja part ells no han estat, jo crec, amb el ritme que habitualment tenen ells. No? Tercer i quarta part ells ens han apretat molt, han sigut el Terrassa que jo crec que és, però no han estat acertats, nosaltres estem en la model d'anar davant i hem aguantat. Però jo crec que han hagut dues parts molt diferenciades, és la nostra intensitat a les dues primeres parts i la seva a la segona, no? És a dir, jo crec que hem hagut guanyar avui. El Barcelona s'enfrontarà a l'Atlètic Barcelona en semifinals i el Sabadell també s'ha classificat i falta saber si el seu rival serà el Mediterrani o el Sant Andreu. Més coses, i en futbol, el Terrassa vol recuperar les bones sensacions contra el Granollers després de l'última derrota. L'objectiu és escurçar de nou la distància amb els llocs de play-off d'ascens, ara mateix a 5 punts. El partit canvia d'hora i es jugarà diumenge a les 12 del migdia. El Terrassa Futbol Club ha passat pàgina a la derrota contra el Sant Andreu, que va posar fi a la ratxa de 9 partits sense perdre i només pensa en el partit de diumenge contra el Granollers. L'objectiu no és un altre que recuperar la distància perduda amb els llocs de play-off d'ascens, ara a 5 punts. Els d'Agustín Vaques són molt regulars a casa i ho volen demostrar contra un rival que ha anat de menys a més a la competició i que ve de golejar la muntanyesa. A més, hi ha el precedent de la primera volta, quan els del Vallès Oriental es van imposar per la mínima. Tot i les baixes del Granollers per sanció, manté el seu perill en tasques ofensives. A nivel ofensivo tienen jugadores que juegan bien, que tienen velocidad, que tienen gol y sí que es verdad que defensivamente pues están teniendo problemas en una serie de partidos. Pues bueno, intentaremos, como te digo, explotar esos puntos débiles que puedan tener y minimizar al máximo sus puntos fuertes. Granollers ve de guanyar 3-0 a Montañesa, ve fort i bueno, nosaltres intentarem fer el nostre partit de tindre la possessió i intentar guanyar des del primer minut i bueno, esperem que ens surti un partit rodó per aproximar-nos a la zona dalt. Per aquest partit, Vaques podria convocar les dues noves incorporacions, Eder i Pol Ballesteros. Per al tècnic del Terrassa, els dos davanters poden aportar molt, tot i la falta de ritme de competició.
Paul había estado lesionado y llevaba jugando los tres últimos partidos en Masnou y bueno, y Eder sí que es cierto que no ha tenido minutos este año en Cornellà, pero bueno, yo creo que sí, viéndolos entrenar estos dos o tres días que llevan con nosotros, yo creo que podrían estar en el equipo en cualquier momento, quizá no de inicio, pero bueno, yo creo que el ritmo, si has estado entrenando a un buen nivel y de hecho lo han hecho los dos, pues yo creo que se coge muy rápido. Raillo és l'únic dubte, ja que no ha estat del tot recuperat de les seves molèsties. El partit contra el Granollers canvia d'hora i es jugarà excepcionalment a les 12 del migdia. El dirigirà Juan Manuel Martín Varas i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. L'elit de la natació catalana se cita al Campionat de Catalunya Absolut Open, que tindrà lloc la setmana vinent a les instal·lacions del Club Natació Terrassa. Hi participaran més de 500 nedadors, entre ells alguns dels olímpics que van participar als Jocs de Rio de Janeiro. El Club Natació Terrassa organitza per desè any consecutiu el Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació. Serà els dies 3, 4 i 5 de febrer, tres jornades on es podran veure en acció les figures de la natació catalana. Al ser una competició open, també hi haurà representants dels clubs espanyols i també de l'estranger, concretament de Dinamarca. En total, 520 nedadors procedents de 59 clubs, entre ells 11 olímpics que van participar a Rio de Janeiro. A falta d'un llistat definitiu, s'espera la presència de Mireia Belmonte, Judit Ignacio, Jessica Vall, Marc Sánchez i la garenca Albert Puig, entre altres. El Campionat de Catalunya serà la segona competició de la temporada en piscina de 50 metres i serà un bon test de cara a l'Open d'Espanya, que tindrà lloc a l'abril a Pontevedra. D'aquí han de sortir les mínimes per al Campionat del Món de Budapest, la gran cita internacional d'aquesta temporada. Sempre ha sigut una de les coses diferencials d'aquest campionat, ha sigut el moment del campionat. Crec que és una de les dates on podem gaudir dels nostres esportistes. És unes dates on serveix com orientació o preparació per pròxims objectius importants. L'equip anfitrió participarà amb 48 nedadors de les categories absoluta, júnior i infantil, en dos objetivos bien diferenciados. Nosotros utilizamos este campeonato con dos vías. Una, como comentaba Cristina, por un tema más formativo, ¿no? Aprovechamos, es el único momento de la temporada que podemos cobijar a infantiles y junior absolutos. También incorporamos a Sara Gascón y a José Antonio, que son dos referentes a nivel internacional de natación adaptada. El año pasado fuimos terceros a nivel de clasificación conjunta. Y como siempre, yo me adelanto un poco o tiro un órdago, intentaremos siempre mejorarlo, ¿no? Ya tenemos más participación, creo que tenemos un equipo tanto en masculino como femenino de más nivel y todo lo que no esté en nuestra mano, que será la participación de finales, creo que aumentará bastante y creo que a nivel de medallas también podemos mejorarlo. Club Natació Sant Andreu i Club Natació Sabadell surten com a favorits a ocupar les dues primeres posicions. El Campionat de Catalunya és també el 27è Trofeu Ciutat de Terrassa i 20è Memorial Jaume Cardellach, prova inclosa en el Circuit Català de Trofeus de la Diputació de Barcelona. El seleccionador femení espanyol d'hoquei herba, Adrián Loch, ha fet públic aquest divendres la llista de 18 jugadores que participaran a la ronda 2 de la World League, que se celebrarà a València a partir del 4 de febrer. A la convocatòria, Loch ha inclòs finalment 7 jugadores agarenques. Són Carola Salvatella, del Club Agara, Júlia Pons, del Club Deportiu Terrassa, Marta Grau i Carlota Petxamé, del Júnior, Chantal Giné, del Polo, Georgina Liva, del Campong Holandès i Berta Bonastre, del Dragjata Belga. L'equip espanyol, enquadrat al grup A, debutarà, com dèiem, dissabte 4 de febrer contra Rússia. La resta de rivals de la fase de grup són la República Txeca i Turquia. Les dues seleccions que arribin a la final del diumenge 12 de febrer obtindran el bitllet directe per una ronda semifinal que servirà com a torneig classificatori pel Campionat del Món del 2018. Doncs fins aquí tot el que fa referència a aquest cap de setmana de la informació esportiva, Marc, i dilluns repassarem tot el que dona de si i amb atenció informarem del sorteig de la Copa del Rei i de la Reina d'hoquei herba, que es farà demà a les instal·lacions del Júnior de Sant Cugat. Serà d'aquí 3 setmanetes, al mes de març serà aquesta Copa del Rei i de la Reina i demà es farà el sorteig. Dilluns informarem quins són els rivals dels equips agarencs. Veurem si almenys tenen més sort que no pas el representant terrassenc en waterpolo. Esperem que no hagin boles calentes. Esperem-ho. Gràcies, Joan, i fins dilluns. Fins dilluns, adéu. Thank you.
El programa de la Ràdio Municipal de Terrassa al Submarí ha estat aquest divendres a la Galeria d'Art i Exposicions Tigo Migó al carrer Vivaret. El magazín, conduït per Marina Tomàs, ha tractat en les seves dues hores d'emissió diversos temes, en especial els dedicats a l'art i també s'ha centrat en els comerços del vapor gran. Un dels protagonistes ha estat el director del Tigo Migó, Paulo Cacais, que ha estat entrevistat sobre les activitats i exposicions que es duen a terme en aquest centre. També han passat pel programa diversos artistes, com ara la pintora Anna Taratiel, Carme Aliaga i Joan Ignasi Ros. Una altra de les entrevistades ha estat Susana Gibert, directora de l'Espai GEDART i representants de l'Associació Amics del Vapor Gran de la Plaça Nova. Això és tot per avui. Ja saben que tindran més informació en el terrassadigital.cat, també en les xarxes socials i també a la ràdio municipal. Que tinguin una bona nit i també que passin un bon cap de setmana. Fins dilluns.